Hola, bon dia, amics i amigues. Em dic Senye i vaig a l'escola Beethoven, a la classe de sisè. Avui us vaig a explicar un llibre que m'agrada molt, perquè el llegiu. El títol del llibre és Dos taurons a la peixera i el seu autor és Joan de Déu Prats. És un llibre que tracta d'animals. A dins del llibre té dues parts. Una es diu Dos taurons a la peixera i una altra en Pau Gros i el colom bandoler. Dos taurons a la peixera parla sobre un peix groc i un peix vermell que intenten interrompre els seus amos perquè deixin de mirar la televisió i els hi donin menjar d'una vegada. Els dos comencen a pensar moltes idees per a interrompre'ls. I el pap gros i el colom bandoler parla sobre un pap gros, un pelica, que mentre uns pescadors estaven pescant peixos va entrar sense voler a la xarxa d'aquests pescadors, que se'l volien menjar, però l'aconseguir escapar fins a una ciutat on va conèixer un colom bandoler que el volia ajudar a tornar al mar, però en aquest camí es troben moltes dificultats. El final de la història ho haureu de descobrir vosaltres quan us llegiu el llibre. Qui de vosaltres s'anima a llegir-lo? Adeu, amics i amigues. Espero que us agradi el llibre.